Som un poble repudiat. El turisme ens ha marcat I hi hem sumat una pandèmia mundial. Oh, prou de queixar-nos. Som molt més que un lloc per visitar. I a més tenim un pla. Tenim teatre, Tenim cultura. La pandèmia no ens atura. Tornarem a obrir les portes, espectacles, noves històries. somiarem i pensarem, si convent revoltarem. Benvingudes i benvinguts a la presentació de temporada del Teatre de Lloret. Nosaltres som la companyia Els Pirates Teatre de Barcelona i ens hauria agradat molt ser aquí amb vosaltres, però com sabeu, una petita pandèmia mundial ens complica una mica l'existència. Fa poc més d'un any vam estrenar en aquest teatre de gent bonica Les Feres de Shakespeare. És per això que quan la gran Amaranta Gibert ens va proposar de presentar aquest acte no en vam tenir cap dubte. Així doncs, des del Teatre Maldà de Barcelona, els Pirates Teatre i el Teatre de Lloret fem una crida a les arts en viu. Sobretot, moltes gràcies per ser-hi. A dalt a l'oficina hi viu l'equip de producció. Es miren les propostes i fan la programació. Els que han tingut la sort i ja han estat seleccionats es posen a fer càstings per trobar els més adequats. Comencen els assajos, ens posem tots en acció. Fent créixer els personatges ben guiats per direcció. No. Quan veus la dramaturga que fa això amb les mans al cap, deu ser falta d'estudi d'un actor que no s'ho sap. D'aquí poc ve l'estrena i tots fem cara de cansats. Passar-te el maquillatge sempre ens deixa renovats. Mirant tantes notícies tot ens sembla depriment. Per això que ens disfressem i ens n'oblidem en un moment. Si et fa por la cultura i penses que et pots contagiar, aquí es prenen mesures perquè no ho pugui passar. Ja saps que la cultura sempre alegra el personal, la forma més segura de pujar-te la moral. La vida en un teatre és molt més efervescent. I en veure un espectacle sortiràs al 100%. Quants nervis, quanta angoixa per aquest dia esperat. Tenim a punt la 13 i acabat el decorat. Aquest any d'incertesa l'esperit va decreixent. Podem girar la truita i alegrar-nos al present. Tant de temps confinats tenim gastat tot el sofà. Val més aixecar el cul, veniu, uniu-vos al gran pla. Viu el teatre, viu la cultura. La pandèmia no ens atura. Tornarem a obrir les portes, espectacles, noves històries. Somiarem i pensarem, si convent revoltarem. Algú ha llançat l'avís enllà de la taula de so. La gent ja s'acomoda i comença la funció. Si estàs molt despistat i tens el cap a Perpinyà, per sort el regidor sempre et dirà quan has d'entrar. Amb un guió a les mans no tens cap dubte del demà. A la vida real és més difícil d'encertar. Quan sents que estàs perduda i no saps pas cap on tirar, els tècnics il·luminen i de sobte tot és clar. La nostra voluntat és que gaudiu de la funció. Són molts professionals que ho fan tot a la perfecció. Però tota aquesta feina no podrà seguir vivint si ens falta la platea, si està buida no existir. Aquest any, Viva el teatre, viva la cultura. La pandèmia no ens atura, tornarem a obrir les portes, espectacles, noves històries.